Bon dia, soc Xus Mejido, directora del SAP Baix Llobregat Centre i us vull presentar les companyes que coordinen el projecte de salut comunitària del SAP. Soc la Lluïsa Rodríguez, soc metgessa i tècnic de salut del SAP Baix Llobregat Centre. Bon dia, soc la Yolanda Rico, infermera i formo part de l'equip de coordinació de la salut comunitària del SAP Baix Llobregat Centre. Bon dia, sóc l'Anna Garijo, sóc infermera i juntament amb la Yolanda i la Lluïsa coordino la salut comunitària del SAP. Encara que no sigui el més habitual, us sembla que comencem per presentar els resultats? Em sembla molt bona idea. Els resultats d'aquest temps de treball han estat el potenciar el treball comunitari als 20 equips que té la SAP. S'ha fet de manera homogènia i amb implicació de tots els professionals. Tots els equips disposen d'un examen preliminar, tant a nivell d'equip com a nivell de ciutat, que ha permès avançar en el coneixement de la comunitat. S'ha constituït un grup motor a cada equip i un grup motor a nivell de ciutat en els municipis que tenen més d'un equip. S'ha iniciat a cada equip el desenvolupament del pla d'acció comunitària. Al llarg d'aquest temps i des del grup coordinador del SAP, el que hem fet des del grup de comunitari ha estat donar suport metodològic i logístic als equips per la posada en marxa d'aquesta nova etapa i d'aquest nou impuls del treball comunitari en els equips. Paral·lelament, aquest any s'han realitzat 3 projectes col·laboratius dels 20 equips, concretant-se amb la realització de més de 300 activitats comunitàries coordinades de manera intersectorial. També han rebut formació específica en salut comunitària més de 50 professionals d'aquests 20 equips. El grup de referents està format per més de 40 professionals, metges, infermeres, treballadors socials, pediatres. Aquests resultats són fruit d'un treball que es va iniciar l'any 2016 per impuls directiu del SAP i que ara us explicarem més detalladament. L'any 2016, des de la direcció del SAP, plantejo impulsar i potenciar el treball comunitari dels equips, considerant 3 eixos fonamentals per a l'orientació de processos i accions en salut comunitària. Identitat. L'activitat comunitària és part del treball de l'equip. Ha de ser reconeguda com a pròpia per tots els professionals i ha de ser ben definida i mantenir-se al llarg del temps. Visibilitat. És necessari disposar de projectes locals i d'altres compartits, que la població pugui reconèixer amb facilitat com impulsats pels equips en el nostre territori i també és important col·laborar amb els liderats pels altres, afavorint així el reconeixement i fidelització dels ciutadans, el treball col·laboratiu i l'economia d'escala. Continuïtat. Mantenir els projectes comunitaris en el temps, de 3 a 5 anys. L'obsolescència no ha de venir condicionada per recursos disponibles, sinó per l'avaluació dels projectes per reforçar la continuïtat dels més rendibles. I com fer-ho? Vaig veure la necessitat de disposar d'un equip que impulsés i coordinés el treball comunitari en el SAP, pensant que un projecte que ha d'arribar de manera homogènia a tants professionals i que implica tanta gent ha de ser facilitat. Ara, l'equip coordinador de salut comunitària del SAP us explicarà com s'ha fet. La realització de projectes compartits a nivell de tot el SAP ha possibilitat un treball col·laboratiu d'alt rendiment, tant en les accions com en els processos. S'han organitzat, coordinat i realitzat 3 projectes. El programa Infadimed, els dies mundials amb el dia de l'activitat física i la setmana sense fum, i s'ha organitzat la setmana del cor. D'una banda, el programa Infadimed, Infància i Dieta Mediterrània, amb experiència avaluada en el territori, al Penedès, dirigit a alumnes d'educació infantil i primària. Al nostre territori s'inicia aquest curs 2017-2018, amb la participació de 23 escoles d'11 municipis. Programa iniciat als 20 equips del SAP i 11 municipis. Més de 25 professionals referents del projecte. Més de 60 professionals d'intervenció directa a les aules de 23 escoles del territori. Més de 2.500 infants d'educació infantil hauran conegut el Capità Vitamina. S'han realitzat activitats comunitàries compartides amb proposta de celebració dels dies mundials. En concret, del Dia Mundial de l'Activitat Física i de la Setmana Sense Fum. Referent a la Setmana Sense Fum,
Es va fer una proposta unificada d'activitats per a tots els equips amb la facilitació d'informació, documentació i dels materials de difusió i el benchmarking d'idees amb la convivència d'activitats diverses a cada municipi. Decoració dels centres al·lusiva a la campanya, concurs de dibuix per als més petits, taules informatives als CAPs, als mercats, als instituts i cribatge oportunista a la consulta. Els equips del SAP es van unir a la celebració del Dia Mundial de l'Activitat Física amb diverses activitats destinades a conscienciar la ciutadania sobre la importància de dur una vida físicament activa a qualsevol edat com a element fonamental de salut i benestar adreçades a tota la població. Es va lliurar un fulletó informatiu amb 10 motius per ser més actius a totes les edats a la població des de les consultes. Es va donar informació als directoris dinàmics dels centres, mostrant els vídeos de la campanya, i a tots els municipis es van organitzar diferents activitats físico-esportives en col·laboració amb institucions i agents comunitaris. Un altre dels projectes compartits del SAP és la Setmana del Cor. Es van elaborar pòsters, tríptics i cartells informatius amb les activitats que realitzarien per celebrar la Setmana del Cor. Aquest projecte està caracteritzat per ser una activitat comunitària interprofessional i intersectorial, amb la intervenció de professionals sanitaris d'atenció primària i dels hospitals de referència, com dels ajuntaments i entitats socials comunitàries. L'origen és l'experiència prèvia a Molins de Rei, amb creixement exponencial de les activitats i de l'impacte. S'han organitzat i realitzat diferents tipus d'activitats. A nivell intern, en sessions clíniques dels equips, conferències i xerrades, col·loquis sobre cor i sexe, activitat física, factors de risc i prevenció de les malalties cardiovasculars, taules informatives als centres i als llocs claus de la comunitat, com mercats, biblioteques, centres culturals, tallers educatius, per exemple, de RCP, pren-te el pols, edat de les teves artèries, tallers i xerrades d'alimentació saludable, programació de diferents activitats físico-esportives, com caminades, marxa nòrdica, masterclass saludable, activitats amb infants i joves, com concurs de dibuix, jugateca ambiental, esmorzars saludables als centres educatius, i altres activitats tal com Cardio Show a l'Hospital Moisès Broggi i lectures recomanades a les biblioteques en relació amb el cor. Com a proposta de futur, tenim donar continuïtat al treball fet. Continuar participant en comissions i en grups de treball, tant a la Comissió Tècnica de Salut Comunitària de l'ENAPICS com al Programa per a la Promoció de la Salut, Prevenció i Salut Comunitària del PADEIS, que és un programa assistencial d'expertesa de l'ICS, com a la Subcomissió Tècnica per integrar la salut als plans i currículums educatius del Plan Interdepartamental i Intersectorial de Salut Pública de Catalunya, el PINSAP. Des de la direcció del SAP s'impulsa la creació d'un pla d'acció en salut comunitària, un document base que és unificat per a tots els centres del territori i que vol ser l'instrument per donar suport i establir les bases per facilitar la viabilitat de la nova estratègia nacional en atenció primària i salut comunitària, l'ENAPICS. Així doncs, donem continuïtat amb l'acompanyament i el suport metodològic al desenvolupament del procés comunitari a tots els equips del territori, amb la disponibilitat de l'equip de coordinació i de la documentació que s'ha elaborat a tal efecte, com és el document amb l'examen preliminar, que és un recull de dades quantitatives de la població de cada ABS i municipi, amb la realització d'una guia d'ajuda metodològica per al desenvolupament dels plans d'acció, també amb un document base de pla d'acció per adaptar segons circumstàncies de cada equip, i amb el material audiovisual que s'ha creat per facilitar la difusió i la comunicació a l'equip. Refermar els projectes compartits a nivell del nostre SAP, amb la continuïtat del programa InfadiMed i la celebració tant dels dies mundials com de la Setmana del Cor. Avaluació sistemàtica dels processos i de les intervencions realitzades. Sens dubte, l'avaluació és una de les parts més importants del procés d'acció comunitària i és a la vegada una de les més oblidades.
és més enllà d'una eina de rendiment de comptes o de justificació d'accions. És una eina d'aprenentatge que contribueix a millorar la qualitat en termes d'eficàcia i eficiència de les actuacions. Impulsar la prescripció social com a eina per a derivar a recursos de la comunitat des de l'atenció primària i així proporcionar alternatives no sanitàries a pacients amb aïllament social o risc de patir-lo. També per a aquelles persones amb símptomes que van des de malestars de la vida fins a símptomes lleus o moderats de depressió o ansietat. La salutogènesi és la base del model d'actius. Aquest és un procediment que reconeix que cada comunitat té talents, habilitats, interessos i experiències que constitueixen un valuós arsenal útil per millorar la seva salut i benestar. Aquest model segueix la lògica de fer fàcils i accessibles les opcions saludables, orientades al benestar, al creixement i a l'envelliment saludable, impulsant una cerca activa dels recursos i actius en salut de la comunitat a la que atenem. I per últim, reforçar, continuant reforçant tant el suport estratègic i metodològic com la formació continuada i contínua i el treball en xarxa, la intersectorialitat. Volem acabar dient que agraïm l'oportunitat de deixar-nos presentar aquest projecte i que aquest projecte ha sigut possible gràcies al treball diari de tots els treballadors i treballadores del Sant Baix Llobregat Centre, que avui volem donar visibilitat.